Bona tarda. El curs escolar comença el proper 14 de setembre amb més de 6.000 alumnes amb beca de menjador a la comarca. Són les sol·licituds que ja s'han pogut assignar en primera instància per incloure's en els llindes marcats per la Generalitat de Catalunya. Pel que fa al transport escolar, el servei arrencarà amb 1.555 alumnes que l'utilitzaran en un centenar de rutes de la comarca. Ho expliquem de seguida, serà però després del sumari. Aumenta un 27% el nombre de banyistes a les piscines municipals aquest estiu i han anat 130.767 usuaris. Es tracta de la xifra més alta dels últims tres anys. Dos nous grans establiments obren portes a Terrassa, Media Mart i Esclat han decidit ubicar les noves botigues a la nostra ciutat ampliant l'oferta comercial. Els equips agarencs de la segona catalana han tret bons resultats en el seu debut. El Camparellada i el Sant Lorenzo s'han endut una victòria i el Sant Cristóbal un empat. En tot cas tindrem els esports d'aquí a uns moments. Entrem en matèria. Més de 6.700 alumnes tenen assignada una beca de menjador al Vallès Occidental. Són els ajuts que atorga el Consell Comarcal davant l'inici del curs escolar que aquest pròxim dilluns arrenca, dia en què també comença el transport amb més de 100 rutes per donar servei a 32 centres educatius. El curs escolar comença el proper 14 de setembre amb un total de 6.710 alumnes amb beca de menjador al Vallès Occidental. Aquestes són les sol·licituds que ja s'han pogut assignar en primera instància per incloure's en els llindars marcats per la Generalitat de Catalunya. Aquesta dada, però, no és definitiva, ja que resta pendent la resolució d'un total de 2.377 sol·licituds que estan pendents de valoració, segons els recursos que puguin arribar del Departament d'Educació. Unes altres 2.725 sol·licituds presenten irregularitats documentals, manquen algunes dades o documentació i, per tant, també caldrà resoldre-les quan es completin. El president del Consell Comarcal, Ignasi Jiménez, ha explicat que des dels serveis tècnics del Consell s'està treballant amb la Delegació Territorial d'Educació per poder confirmar el més aviat possible la quantitat de què disposaran per atendre les beques que encara no han estat atorgades, les més de 2.000 sol·licituds que compleixen requisits però que no arriben a llindar per l'assignació directa. Pel que fa al transport escolar, el servei arrenca el mateix dia 14, tant per l'alumnat d'educació primària i secundària com també d'educació especial. Aquest curs comença amb 1.555 alumnes que utilitzaran el servei de transport escolar. En total s'han dissenyat 102 rutes que donaran servei a 32 centres educatius. Aviat començarà doncs, el curs escolar i ara que s'acaba la temporada de bany, Enguany ha augmentat un 27% el nombre de banyistes a les piscines municipals. Es tracta de la xifra més alta dels últims tres anys. Sobre l'afluència a les diferents piscines, Vallparadís, la més gran, ha estat la que ha tingut més visitants, seguida de les arenes. El bon temps i la calor han fet que el nombre de banyistes a les piscines municipals s'hagi incrementat aquest estiu un 27% respecte al 2014. Es tracta de la xifra més alta dels últims tres anys. Les diferents instal·lacions a Vallparadís, Sant Llorenç, les Arenes i la Maurina han registrat més de 130.000 usuaris durant la temporada de bany, des del 21 de juny fins al 30 d'agost. Segons l'enquesta de satisfacció, un 88% dels banyistes se sent satisfet o molt satisfet de l'ús de les piscines municipals i li atorga una nota de 8,6 sobre 10 de mitjana. Pel que fa a la valoració respecte al tracte personal, un 85% afirma que ha estat sempre correcte i que les incidències s'han solucionat de manera efectiva. Pel que fa al manteniment, el 77% dels encastats creu que és òptim. Sobre l'afluència a les diferents piscines, Vallparadís, la més gran, ha estat la que ha tingut més visitants, gairebé 73.000. La segueix la de les Arenes, amb gairebé 26.000. Sant Llorenç i la Maurina han rebut aquest estiu poc més de 19.000 i 13.000 visitants, respectivament. A més, durant els mesos de juliol i agost, la piscina municipal de Vallparadís ha acollit tres festes d'inflables, animació i activitats dirigides. I a l'agost s'hi va celebrar un assaig obert a la ciutadania de la colla castellera dels Minyons de Terrassa. A la piscina de Sant Llorenç s'hi va fer una masterclass de coagim i a la de la Maurina es va projectar una pel·lícula. I ara us parlem d'Esclat, que ha obert avui 4.500 metres per a la vendre a l'antiga fàbrica Agut, al cor de la ciutat. Amb una inversió de 8 milions d'euros, el grup d'Osona ha escollit un lloc d'industrial emblemàtic com és l'antiga fàbrica Agut per aterrar a la comarca. L'hipermercat també disposa d'un gimnàs. Aquest dimarts obre al públic l'hipermercat esclat del grup Bonpreu entre els eixos comercials de la Rambla i l'Avinguda Josep Tarradellas a la cantonada del 22 de juliol. Amb una inversió de 8 milions d'euros, el grup d'Osona ha escollit un lloc industrial emblemàtic com és l'antiga fàbrica Agut per desembarcar al Vallès Occidental. En total són 4.500 metres quadrats dedicats als productes frescos i de proximitat, amb 320 places d'aparcament. L'hipermercat també disposarà d'un gimnàs, la primera per a farmàcia del grup, una botiga de conveniència oberta tot l'any i una gasolinera amb oferta d'obertura de 93 cèntims al litre de gasoil tot per donar feina a més de 100 persones, un dels aspectes més destacats en els parlaments d'inauguració. Pogueu utilitzar o reutilitzar l'edifici amb les característiques que té, fent un, un, un equipament emblemàtic del segle XXI, per nosaltres és una satisfacció. El primer grup català de distribució comercial, obren un gran esclat aquí a Terrassa, han invertit i han creat llocs de treballs durant la crisi, creen 110 llocs de treball nous, han fet una inversió important, continuen creixent i són una empresa d'èxit. Per tant, un model a tenir en compte i, a més, de matriu catalana. La clau del benestar és l'economia, una economia realment al servei de les persones, que sigui molt de tocar de peus a terra i que estigui també implicada amb la societat. I en aquest sentit crec que aquest projecte empresarial del grup Bonpreu és justament això, és economia productiva, és també arrelament a la ciutat. Esclat forma part d'un grup que manté el seu compromís social i amb el territori, de manera que dos de cada tres productes són d'empreses catalanes. És a dir, sis de cada deu euros es queden en empreses d'aquí. I tot amb una aposta clara pel producte fresc i de proximitat, amb les marques més importants de referència i preus altament competitius. Des del mes de gener, Esclat treballa en la reforma i remodelació de l'antiga fàbrica Agut, que s'ha fet en termes d'eficiència energètica, amb aïllaments tèrmics, aprofitant la il·luminació natural i llums LED d'alt rendiment i poc contaminants. S'ha reforçat l'estructura dels més de 20.000 metres quadrats i s'ha renovat tots els serveis per adequar l'antic edifici a les necessitats de mercat actuals. En els darrers cinc anys, el grup Bonpreu ha crescut més d'un 34% i ha creat més de 1.500 llocs de treball durant els anys més durs de la crisi. A l'actualitat compta amb 120 supermercats, 44 hipermercats i 36 benzineres amb una facturació total que estimen arribarà a finals d'any als 1.000 milions d'euros. I un altre establiment obre les seves portes. Serà demà dimecres. Estem parlant de Mediamarc, que obrirà a Terrassa la primera botiga de nova generació del grup a Espanya. Els clients podran recollir la seva compra sense baixar del cotxe o rebre tallers formatius sobre tecnologia. En els propers dos anys, la resta de botigues del país la prendran com a referència per adaptar-se al nou model. Dimecres obre al públic la primera botiga de Media Mart a Terrassa. Aquest dilluns se n'ha fet la inauguració institucional amb l'assistència de l'alcalde Jordi Ballart i altres representants municipals. Amb 2.000 metres quadrats i més de 45.000 referències, el local de Parvallès és el primer de nova generació del grup a Espanya. Mediamar Terrassa és la primera botiga omnicanal d'Espanya, perquè està dotada de preus electrònics que s'incronitzen automàticament amb tots els preus de la nostra web. A la vegada, Terrassa, dintre d'aquesta experiència omnicanal, ofereix una zona amplíssima per recollida de la compra online, tant en la seva recepció de la botiga com amb la zona exclusiva de Stop and Go, on, com deia el Jaime, el client podrà recollir la seva compra sense baixar del cotxe. La botiga aposta per la millora de l'atenció al client amb tallers formatius sobre tecnologia i modernitzant l'espai amb tots els serveis integrats. Altres novetats tenen a veure amb una distribució i il·luminació més moderna de la botiga. La posada en marxa de Mediamarkt a Terrassa donarà feina a 90 persones de forma directa i a 30 de forma indirecta. Jo penso que realment obertures com, com les d'avui, com aquesta, són una de les, de les millors notícies que, que podem donar als ciutadans i ciutadanes en els temps que, que corren, que una multinacional líder en el seu sector, com és el, el Mediamarc, s'instal·li a la ciutat, jo crec que és un indici molt positiu que, que Terrassa està tornant a agafar aquesta velocitat per una nova reactivació econòmica. I precisament ho fa en aquesta zona, en aquest eh, Parc Vallès, per la que també han apostat eh, altres empreses i per tant tot això fa que aquest espai, aquest Parc Vallès, es consolidi com un nucli comercial d'oci i d'esport. Els responsables de la multinacional confien a treure 30.000 persones durant els tres primers dies d'obertura. Mediamarc està al Parc Vallès i molt a prop del Parc Vallès, a la carretera de Rubí, hem de parlar d'obres, perquè aquesta setmana han començat en aquest punt els treballs previs per a la instal·lació d'un grup semafòric que regularà millor l'accés a Can Jofresa per l'Escola Oficial d'Idiomes i l'accessibilitat als horts de la Riera del Palau que hi ha a l'altra banda de la via. De moment, les tanques s'estrenyen al pas en alguns dels carrils laterals i en alguns moments se ralenteixen el trànsit en aquest tram. De fet, per als pròxims tres mesos que duraran les obres, és previst fer algunes restriccions de trànsit donant pas alternatiu de forma intermitent en cada sentit de la marxa. Amb aquestes millores es completa la remodelació d'un nou tram de la carretera de Rubí. Abans de l'estiu es va instal·lar un nou grup semafòric per a l'accés a Parc Vallès, uns metres més enllà en direcció a les fonts. Un tram que es consolida com a via urbana amb circulació màxima de 50 km per hora. Pàgina política, Junts pel Sí engega motors de cara a la campanya electoral del 27S. La candidatura ha plegat aquest dilluns persones de diferents partits i entitats a la plaça de la Torre del Palau. L'acte central serà dissabte amb Raül Romeva i Oriol Junqueras al Raval de Montserrat. La candidatura Junts pel Sí ha presentat a Terrassa la campanya electoral que començarà l'11 de setembre. La Torre del Palau ha estat l'escenari de la roda de premsa en la que hi ha assistit persones de diversos àmbits i partits. Hi eren Carles Caballero, regidor d'Esquerra Republicana a de l'Ajuntament, Mariona Vigués, exregidora de Convergència i Unió, Josep Serra, que va ser primer secretari del PSC de Terrassa, i també hi ha assistit Pepe Ruiz, de la plataforma Veu Pròpia. Però jo vull treballar aquí en construir un nou país, perquè veig que és la millor manera de que els meus fills, de que els meus nets puguin viure en una societat millor i més justa. I això després de tots els atacs que fa el govern central, de que ens està empobrint encara molt més que altres regions d'Espanya, hem de sortir al carrer i hem de demanar que ens deixin, que ens deixin decidir com volien construir el nostre futur. Junts pel Sí ha destacat la transversalitat de la candidatura. Aquesta confluència d'interessos, ha dit, és fruit de la necessitat imperiosa que Catalunya esdevingui un estat independent. Tot el que no siguin vots pel Sí seran vots pel No. És així com ho està enfocant l'estat espanyol i és així com ho enfoquem nosaltres. Hem arribat aquí perquè no hem trobat altra manera de que les catalanes i els catalans puguin decidir lliurement quina és la relació que volen tenir amb l'estat espanyol. L'acte de campanya més destacat de Junts pel Sí a Terrassa serà aquest dissabte al vespre, amb la presència del cap de llista, Raül Romeva, i també d'Oriol Junqueras i Josep Rull al Raval de Montserrat. La candidatura fa una crida per recollir voluntaris i candidats ciutadans. L'objectiu és superar els 100.000 a tot Catalunya. A Terrassa ja en són uns 2.000. L'eurodiputat de Convergència Democràtica Ramon Tramós ha presentat aquest dilluns a Terrassa el seu nou llibre Let Catalonia Vote, el procés català vist des d'Europa. L'acte ha tingut lloc a la llibreria Alcau Ple de Lletres. En la presentació, el polític convergent ha estat acompanyat pel sociòleg Salvador Cardús. Durant els seus anys com a eurodiputat, Ramon Tramosa ha centrat la seva activitat a presentar iniciatives concretes a favor de Catalunya i els catalans. També ha dedicat part del seu temps a explicar a Europa què està passant a Catalunya. Tramosa ha escrit també Estatut de Catalunya, Veritats Contramentides i és coautor de l'Espoli Fiscal, una asfíxia premeditada al finançament de les comunitats autònomes i l'Espanya d'Aznar, 12 visions del projecte polític del Partit Popular. L'ANC ha celebrat aquest dilluns a Terrassa l'acte central de la campanya Via Lliure, tot just a pocs dies de l'inici de la campanya electoral pel 27S. El líder de l'Assemblea Nacional Catalana ha volgut deixar clar que els comissis seran plebiscitaris i que aquesta serà la lectura que es farà també a Europa. Acte central a Terrassa de la Via Lliure de l'Assemblea Nacional Catalana. A quatre dies, per l'11 de setembre, la plaça Vella ha rebut la visita a Llampec del president de l'entitat, Jordi Sánchez. El màxim responsable de l'ANC ha convidat tothom no només a anar, sinó també a inscriure's a la gran mobilització de divendres per no deixar cap forat a la Meridiana. Sánchez diu que els comissis seran plebiscitaris i que aquesta serà la lectura que es farà també a Europa. Per això crida els partidaris de la independència a anar a votar, fer-ho per una de les candidatures clarament sobiranistes i intentar convèncer gent de l'entorn proper de cadascú que encara pugui tenir dubtes. La gent té moltes ganes de sortir al carrer, de continuar reivindicant, de fer-ho a més d'una manera volgudament unitària i transversal i lògicament la diada a les portes d'una campanya electoral donarà el sentit que li volem donar, plebiscitària, la campanya electoral no pertoca a l'Assemblea intervenir-hi, sí que ens pertoca com a ciutadans a exigir que aquestes eleccions serveixin d'una vegada per obrir el camí definitiu al reconeixement de la sobirania del nostre país, exercir el dret a decidir que no ens van deixar fer el 9 de novembre i, òbviament, decidir per construir un nou estat. L'arribada de Sánchez amb una agenda apretadíssima aquests dies ha hagut d'interrompre uns minuts l'entrevista del mestre Toni Poc al psicopedagog Jesús Vinyet sobre com hauria de ser l'educació en una Catalunya independent. El punt de venda de samarretes ha registrat cues durant tota la tarda. Des de principis d'agost ja n'han venut prop de 4.000. Aquest any s'han incorporat talles petites des dels 3 anys. Pensa que cada dia, cada dia, eh, durant tot el... de 6 a 8 que estem al local, cada dia hem venut sense parar. O sigui que no hi ha hagut cap moment que haguem estat allò de... sense vendre. El Pac de la Via Lliure inclou la samarreta, un domàs, tres xapes i el punter que es farà servir pel mosaic multicolor. El tram adjudicat a Terrassa, el 73, ja està complet, però encara hi ha disponibilitat en alguns trams propers. La festa ha comptat amb la participació dels Minyons i del Vall de Serrallonga i ha acabat amb un recital de poemes a càrrec d'Òscar Intente i la formació d'un punter gegant. Terrassa ha tornat a celebrar el 4 de setembre la tradicional marxa de torxes, la invasió de la ciutat per part de les tropes borbòniques el 1713. Amb aquest acte s'ha volgut rebre eh, retre homenatge als terrassencs que van ser morts per les tropes borbòniques de Felip V al setembre de 1713. La convocatòria es va fer divendres passat al vespre a la plaça Vella. Va recórrer a la Font Vella, al passeig Cardaire, Sant Pere, Raval de Montserrat, Cremat, Gabatxons i va acabar a la Torre del Palau amb la Coral als Segadors. Aquest any han participat entitats i grups d'animació com el Ball del Serrallonga, el Drac Balú Castarot, els bastoners de Sant Pere i Grellers i Tabalers, entre d'altres. El pregó final ha anat a càrrec de Rafael Aroztegui, fotògraf i terrassenc de l'any. Ara sí, tenim el temps dedicat als esports. Aquest passat cap de setmana començava el futbol modest, la competició oficial a les categories regionals. A la primera catalana, amb la participació del Terrassa 1906, que encetava la temporada amb una derrota. Millor han anat les coses pels tres representants a la segona catalana. Els equips agrencs de la segona catalana han tret bons resultats en el seu debut. Camparellada i Sant Lorenzo han guanyat els seus compromisos a casa mentre que el Sant Cristòbal ha empatat fora. El Camparellada, que estrenava a categoria, s'ha imposat per 2-0 al Gironella. Els de Juan Carlos Cazorla han acusat els nervis durant els primers minuts, però als set minuts Ordóñez ha donat una mica de tranquil·litat a l'equip. El lateral ha aprofitat una errada de la defensa rival per superar Fran. El partit s'ha equilibrat a partir d'aquell moment, però cap dels dos equips aprofitava les ocasions de les que disposava. Ha estat en el darrer minut quan Campano ha aprofitat una mala sortida del porter del Gironella per fer el segon del Camparallada. Tot i jugar amb inferioritat numèrica quasi tot el segon temps, els de Cazorla han controlat el partit fins al final. El San Lorenzo també ha derrotat, per idèntic resultat, el castellà. L'equip que dirigeix aquesta temporada, Antonio Jesús Rueda Betis, ha fet un partit molt seriós i el descans guanyava per 1-0 amb gol de Petrucci. L'expulsió del visitant Carlos Ortiz ha minvat les forces del castellà a la segona meitat. Els de han aprofitat els forats de la defensa rival per fer el 2-0 en un ràpid contracop finalitzat per Saül en el minut 88. Per la seva banda, el Sant Cristòbal ha tret un valuós empat a un al camp de les franqueses. No deixem el futbol perquè la Unió de Futbol Base Jàbac Terrassa continua comptant els seus partits per victòria a la Lliga Nacional Juvenil. Dissabte els de Rafa Bermejo van superar per 1-2 al Badalona, equip que també va baixar de categoria la temporada passada. El Jàbac va sentenciar el partit a la segona meitat després d'arribar-se amb empat a 0 al descans. Enric, els dos minuts de la represa, i Prado van situar el 0-2, mentre que Muñoz va aconseguir el gol per al Badalona. Després de dues jornades a la Lliga Nacional Juvenil de Futbol, els agrencs són tercers a la classificació amb sis punts, els mateixos que tenen el Sabadell i l'Adam B. Diumenge, el conjunt de Bermejo torna a jugar fora, en aquesta ocasió, al camp del mercantil de Sabadell. I ara, futbol base, més futbol base, Barça, Dam i Espanyol s'han imposat al torneig del Club Natació Terrassa. Els blaugranes es van fer amb el títol en categoria cadet el conjunt cerveser en infantil i els blanc i blaus en alaví. El torneig va gaudir d'una magnífica afluència de públic amb personalitats il·lustres del món de futbol. El Futbol Club Barcelona, l'Adam i l'Espanyol es van proclamar guanyadors del 23è torneig internacional i un d'ai sol macar de futbol base que va organitzar fins diumenge el Club Natació Terrassa. Els blaugranes es van fer amb el títol en categoria cadet després de guanyar l'Adam, Cornellà, Urawa Red Diamonds del Japó, el Club Natació Terrassa i d'empata contra l'Espanyol. La segona i tercera posició van correspondre a Adam i Cornellà. En categoria infantil, el conjunt cerveser es va fer amb la victòria final en sumar 7 dels 9 punts possibles. Va desfer-se de l'Espanyol i del Club Natació Terrassa i va empatar amb el Cornellà. Els blanc i blaus i els del Baix Llobregat van completar el podi. Finalment, l'Espanyol es va fer amb el primer lloc en categoria a la B. Va signar un torneig impecable accedint a quarts de final com a primer de grup i derrotant el Natació B. En semifinals va superar el Javac i en la gran final va vèncer l'Igualada. El torneig va gaudir d'una magnífica afluència de públic amb personalitats il·lustres del món del futbol com els exfutbolistes Iván de la Penya, Toni Belamazán i Fran González. No L'esport català uneix esforços per créixer i convertir-se en un referent internacional. Centenars d'esportistes i de persones vinculades al món de l'esport, entre ells els agrencs Xavi Hernández i Oriol Freixa, s'han unit a la campanya Guanyarem, que impulsen la plataforma Pro Seleccions Catalanes, l'OFEC i la Unió de Consells Esportius de Catalunya. Aquest dilluns s'ha presentat a Barcelona aquesta campanya que ha comptat amb el suport dels dos grans clubs de futbol catalans, el Barça i l'Espanyol, la campanya busca donar visibilitat a l'esport català, dotar-lo de més recursos, projectar-lo de cara a l'exterior i aconseguir reptes com ara comptar amb seleccions oficials o un comitè olímpic català. Guanyarem també reivindica el paper que té l'esport a Catalunya com a element de cohesió social i de foment de la salut. Per què quan es fan o es presenta una candidatura als Jocs Olímpics de Madrid s'inverteix i s'aposta tant per part de l'Estat i en canvi fent uns Jocs Olímpics o uns Jocs del Mediterrani aquí a Tarragona el 2017, aquest any l'Estat no té cap partida per inversió esportiva al nostre país? Doncs bé, amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos durant aquests darrers minuts. Recordin que poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimarts. A reveure.